El Centre de Salut de Vilafranca informa d'una estafa telefònica sobre la vacuna de la Covid-19. Demanen dades personals i bancàries. Es demana a la gent només fer cas a les cridades del Centre de Salut. Campus de Pasqua, Club de Futbol Vilafranca. Dies 1, 2, 3 i 4 d'abril al Camp del Cerrito, per a xiquets i xiquetes entre 5 i 14 anys. El preu és de 45 euros, esmorzar inclòs. Inscripcions fins el diumenge 21 de març. Al telèfon 660-275-802 i 636-897-597, amb nom, cognoms, edat i localitat. Renovació del DNI a Vilafranca. Les persones interessades han d'apuntar-se a les oficines municipals al telèfon 964-44-1004 o al mail vila@ajuntamentdevilafranca.es. Grup de dones de Vilafranca. El grup de dones comunica a totes les sòcies que este any 2021 no es cobrarà la quota. Fòrum Connecta Labora a Vilafranca el dimecres 7 d'abril de 2021 i al poliesportiu de 9 a 15 hores. Entrevistes de treball, últimes tècniques de cerca d'ocupació, serveis Labora, imprescindible inscripció, fòrum presencial i virtual. Comencem el programa d'aquesta setmana amb l'escassa nevada que va sorprendre Vilafranca el darrer cap de setmana. Assistirem a la primera classe de la Universitat Pere Majors després del confinament i acabarem amb un nou capítol de les festes del 2003. Comencem! Hoy en día, belleza y salud van de la mano. Centro de Depilación Láser y Nutrición, Mari Redón y Raquel Pedro. Depilación láser de diodo. Para ella, para él. Ultra rápido, sin dolor. También en verano, resultados visibles en menos sesiones. Servicio de nutrición. Dietas personalizadas, según patologías. Sin productos añadidos. Reeducación alimentaria. Adaptadas a cualquier perfil. Estamos en Vilafranca, en la avenida Castellón, número 9. Infórmate y pide cita. Cuídate sin moverte de casa. A Vilafranca mantenim la distància. Ens llavem les mans. Portem la mascareta. I la tirem sempre al fem. Cuida't. Cuida dels teus i cuida del teu entorn. És un missatge de l'Ajuntament de Vilafranca. Benvinguts i benvingudes a un nou programa de televisió de Vilafranca. La neu va sorprendre Vilafranca la matinada de divendres a dissabte, just el dia que s'iniciava la primavera. Ara bé, els flocs van ser testimonials, encara que la desnevadora va haver de fer intervencions per evitar la formació de gel a causa de les baixes temperatures. Les previsions ho auguraven i així s'ha complit. La neu va arribar a Vilafranca durant el pont de Sant Josep i coincidint amb l'entrada de la primavera. Al llarg de la jornada de divendres, els flocs de neu van fer només acte de presència.
va ser la matinada de divendres a dissabte quan es van arribar a acumular fins a 4 centímetres. La neu a la calçada va durar poques hores, ja que després de sortir el sol ja s'havia gairebé fos. Tanmateix, les baixes temperatures van propiciar l'acumulació de gel a la calçada i la desnevadora local va treballar el dissabte per deixar les vies netes de gel. Bueno, pues com amenaçàvem tant, teníem tot previst i estava tot organitzat en el Consorci Bombores com tots els anys, com fem sempre a les nevades, però no ha sigut tant com advertien, la veritat que ha sigut més fred. Este matí, ahir, no va tindre que eixir la nostra desnevadora, solo va eixir la desnevadora de carreteres, perquè van haver alguns problemes en el Coll d'Ares, que van quedar algunes furgonetes i cotxes cruçats i això, i avui sí que hem eixit este matí ben prontet, perquè hi havia molta placa de gel. Han baixat fins a baix d'Ares i ara havien pujat a les Cambrilles i la zona de la carretera de Mosquerola. Més que res a tirar sal, en el Salero. 2 graus sota zero van enregistrar el termòmetre de l'Agència Estatal de Meteorologia a la matinada del dissabte al diumenge. L'acumulació de precipitació a Vilafranca es va quedar en testimonial. 6 litres per metre quadrat en tot el cap de setmana. Faig que ja he tingut que passar, però bueno, estem preparats i en alerta per si de cas. La idea era que a partir d'avui millorar la cosa. Sí que és veritat que tal com està, a millor de cara a la nit que xele, les carreteres, pues, sí que tira molta sal, però que n'hi ha que tindre molta precaució al circular. La borrasca va afectar més a les poblacions dels voltants que a Vilafranca. Pobles com Castellfort, Ares o Cantavella van acumular més gruix de neu i la desnevadora del Consorci Provincial de Bombers va haver d'intervenir el divendres al Coll d'Ares, ja que alguns vehicles se'n van eixir de la calçada. Després de 2 mesos d'una minsa activitat telemàtica, la Universitat Pere Majors ha reprès aquest dilluns l'activitat a la Casa Social de Vilafranca. Alumnat i professorat han trobat molt a faltar aquestes reunions setmanals. Ara el curs s'ha reprès de nou i amb l'edat mitjana sobre la taula. La Universitat Pere Majors de Vilafranca ha reprès les classes després de 2 mesos i mig de confinament i docència telemàtica. A causa de l'augment de les restriccions a mes de gener, es van aturar les classes presencials. Cal esmentar que des de la Universitat Jaume I es prima la salut davant la docència i una vegada la situació ha millorat, s'ha reprès la marxa. Així, l'alumnat es va tornar a reunir a la Casa Social amb Pili i Mònica per continuar descobrint els secrets de l'edat mitjana i de la seva arquitectura. Bueno, este curs, igual que l'any passat, per nosaltres el més important, per suposat, era la salut i ser prudents, no? I pensàvem que era bueno, necessari, més que necessari, parar la docència, no fer-la presencial. Aleshores, hem tingut docència online i avui és un dia important, no? És un dia important perquè retrobar-se vol dir que estem molt millor sanitàriament, però també, no?, que tots estem bé i que podem tornar a classe. El nostre objectiu és arribar fins a final de juny en aquest curs un tan atípic, no?, però que jo, la veritat, estic prou contenta, no? Estic prou contenta perquè podem continuar les classes, quan no ha sigut possible pues les hem traslladat a online, no? La gent continua tenint ganes, estan contenta, no?, en aquest procés d'aprenentatge i bueno, pues, endavant. Un dels reptes als quals s'han enfrontat de nou l'alumnat i el professorat ha estat el fet de comunicar-se i fer les classes per videoconferència. Tanmateix, el resultat ha estat molt positiu i l'experiència satisfactòria. I és que, tot i no ser nadius digitals, ells i les alumnes
van adquirint la competència digital. Bueno, a mi m'ha aparegut una experiència de les més boniques de la meva carrera professional, de les més boniques sense dubte. Nosaltres vam començar el programa Vilafranca fa 16 anys i fa 16 anys vam apostar i vam decidir que la tecnologia tenia que estar inclosa dins del programa, no? I va ser algo per lo que vam lluitar molt, no? Ensenyar-los i adaptar-se a la tecnologia. En lo qual, quan vam tindre la necessitat de traslladar les classes a l'aspecte virtual, ens vam trobar que els estudiants responien i tenien recursos, no? I això, bueno, va ser preciós, no? Després d'això, pues, vam adaptar totes les classes i jo recordé el primer dia que vam estar tots, no? En un Zoom, donant classe en el professor en directe, no? I a mi va aparèixer una experiència increïble, no? Com la tecnologia mos apropava, com la tecnologia mos facilitava, com mos animava, no? I que no mos tirava enrere, no? No mos tirava allò que dius, me supere, no? No, ningú li ha superat. Bueno, jo crec que és un repte aconseguit i que ells mateixos s'han adonat, no? De totes les possibilitats que... I sempre ho diuen a les classes, ostres, quan hem après també en este confinament. Aquesta semiaturada farà que el curs es prolongui més del que estava previst. Per això, el curs 2020-2021 finalitzarà al juny i se seguirà la programació i les assignatures tal i com es tenia previst. Exacte, doncs ara tenim encara per davant 4 assignatures de l'entorn natural que ens rodeja, assignatures de dret, assignatures d'història, assignatures de patrimoni i una assignatura també de tecnologia. Aleshores, pues, bueno, el curs lo durem hasta final de juny, si totes les circumstàncies pues, bueno, mos van sent positives. I és que la Universitat Pere Majors, després de 16 anys a la seu dels Ports, s'ha convertit en, a més d'un lloc de formació i aprenentatge, un espai d'intercanvi i de forja de noves relacions d'amistat entre alumnat i professorat. Hoy en día, belleza y salud van de la mano. Centro de Depilación Láser y Nutrición, Mari Redón y Raquel Pedro. Depilación láser de diodo. Para ella, para él. Ultra rápido, sin dolor. También en verano. Resultados visibles en menos sesiones. Servicio de nutrición. Dietas personalizadas, según patologías. Sin productos añadidos. Reeducación alimentaria. Adaptadas a cualquier perfil. Estamos en Vilafranca, en la avenida Castellón, número 9. Infórmate y pide cita. Cuídate sin moverte de casa. Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem, però els deixem amb un capítol de les festes del 2003. Ens veiem en 7 dies. Adeu i bona setmana.